El pròxim 7 de juny tindrà lloc la 12a edició de l'Arxivarri al nucli històric, una jornada lúdica i festiva per millorar la convivència al barri, organitzada per l'Ajuntament de Tortosa amb la col·laboració de diverses entitats de la ciutat en el marc de la xarxa per la convivència. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, ha destacat que aquesta és una jornada en què es recupera l'espai públic per generar espais de convivència. Se generen nous espais de relació entre les persones que viuen als diferents barris històrics de la nostra ciutat i que precisament el que busquen és incentivar la pertinença, la identitat, no?, en estos barris i evidentment també la convivència entre totes les persones, no?, que hi viuen a través, no?, d'activitats que se porten a terme, no?, en diferents espais de tota aquesta zona tan important de la nostra ciutat. Pel que fa al programa d'actes, començarà a les 5 de la tarda amb l'activitat Dona la volta al món, un taller que permetrà als xiquets i xiquetes recórrer les places del barri amb un passaport i a cada espai faran una activitat relacionada amb la ciutat que es visita. El regidor d'Acció Cívica i Comunitària, Víctor Grau, ha afirmat que els tallers permetran mostrar la diversitat i riquesa cultural de la població. Activitats dinamitzades amb protagonisme pel que fa a la dansa, la música, habilitats físiques, cuina, horticultura, etc. Per tant, un gran elan de tallers que ens permetrà posar d'alguna manera en valor aquesta riquesa cultural representada en els diversos tallers i que evidentment també fa honor a la interculturalitat que tenim en aquest barri i en el conjunt de la ciutat històrica. La jornada inclourà l'àgora ciutadana dels pressupostos participatius al nucli històric. També hi haurà una mini-àgora, un espai de joc lúdic per als xiquets i xiquetes. Finalment, l'Arxivarri inclou una actuació d'animació a la plaça Sant Joan i es tancarà la jornada amb un sopar comunitari a la plaça Mossèn Sol.